el projecte seria un conte per infants. Bé, jo crec que havia de demanar permís per gravar-me. Per gravar, perquè és que és un projecte de treball i cadascú s'encarrega d'una cosa. Ella és de l'equip d'edició i producció del DVD final, igual que farem una altra vegada. És encarregada de la publicitat i projecció del projecte. És una... La fomentació de la llengua catalana. I farem un intercanvi amb un institut de França, del nord, de Perpinyà. Que és el segon any que se fa, que s'anomena Canigó i Dragonera, un conte per a infants. Sí, molt bé, està. Doncs molt bé. Vale, ja,